La Font celebra la 5ª edició dels pressupostos participatius. Un procés participatiu pel qual les veïnes i els veïns puguen proposar, debatre i decidir el destí de 20.000 euros de la partida d'inversions del pressupost municipal de 2023. Del dia 21 al 30 de maig s'obre el període de recollida de les propostes, que les podrem fer a l'edifici de l'Ajuntament en horari d'oficines de dilluns a divendres de 8 a 2 i també dimarts de 4 a 6, i de manera digital al web www.participa.lafontdencarròs.es. I després de l'estudi dels tècnics municipals del dia 11 al 22 de juny, la població major de 16 anys empadronada al poble, haurem de votar-les. Finalment, el 23 de juny es publicaran les propostes guanyadores. Així, la ciutadania serà qui trie la font del futur.